per acabar, d'aquest llibre, un poema una mica més llarg, que és el que dona títol al llibre. Desenes de miratges, cercles i més cercles, aigua que gira vertiginosa, sempre engolida. Al mig, la força d'una mirada que juga amb la dolçor de la pell i busca l'arrel fonda de l'aigua. El que tinc és un llapis a la mà, un paper estès davant meu i el desig d'escriure noms plens de tendresa. El color és el blau, blau fosc de la tarda, atzur del blau del mar a migdia, blau, blau cel del cel i el blau cendrós de l'oblit. Jo no ho voldria i busco el roig de la sang, pell endins.